La Mediterránea forma part de la nostra identitat. Des de les muntanyes dels Pirineus, el riu Llobregat porta aigua fins a la ciutat de Barcelona i desemboca al mar Mediterrani. Estem connectats amb la Mediterrània per la geografia. El nostre mar té tres forats que separen els tres continents que l'envolten. Primer, l'estret de Gibraltar, que comunica l'oceà Atlàntic amb el Mediterrani. Són 14 quilòmetres els que separen Àfrica i Europa, els regnes d'Espanya i Marroc. El segon forat és el canal de Suez, que comunica la Mediterrània amb el Mar Roig i l'oceà Indi. Permet allargar el Mar Roig que separa Àfrica i Àsia, passant entre mig d'Egipte i la península aràbica per arribar fins a connectar-se amb la Mediterrània. El tercer forat és l'estret de Bòsfor, entre mig d'Europa i Àsia, que connecta el Mar Mediterrani amb el Mar Negre, passant pel costat de l'antiga ciutat de Troia i l'actual Istanbul. Hi ha quatre grans penínsules. La Ibèrica, la dels Apenins, o italiana, que sembla una bota, la Balcànica, amb Grècia al sud, que sembla amb una mà extensa, i la península de l'Àsia Menor, la de Turquia. A la Mediterrània hi ha les illes grans de Sicília, Sardenya, Còrsega, Creta, Mallorca, Gerba. Hi ha les dues illes que són estats, Xipre, que sembla una mà, que fa passigogues a l'axilla d'Àsia, i Malta, a mig camí entre Itàlia i Líbia. Les 2.000 illes gregues, les 1.000 illes croates i les illes Balears. El riu més gran de la Mediterrània no és el Llobregat, és el Nil, que forma un gran delta a la seva desembocadura, una zona habitada per 30 milions de persones. Aquí va néixer la civilització egípcia, que encara ens impressiona amb les seves grans piràmides, algunes construïdes des de fa 30 segles. L'Egípcia va ser una civilització que va ensenyar a la gent mediterrània fer càlculs de geometria i matemàtiques, com cultivar, regar i repartir les terres fèrtils i com escriure amb imatges. Una mica més amunt va néixer una altra gran civilització, la Fenícia. Els fenicis van idear el primer alfabet on a cada so se li assignava un símbol. Van ser grans mariners que navegaven ja 1.000 anys abans de Crist per comerciar amb tots els pobles que habitaven les costes mediterrànies. Van crear colònies a Egipte, a Líbia, Tunísia, a la península Ibèrica, a Còrsega i Sicília. La ciutat fenícia de Cartago esdevé un centre de la seva cultura i tothom va aprendre d'ells. Els pobles mediterranis estem connectats per la història. Un dels pobles que van aprendre molt dels fenicis van ser els grecs, que van transformar l'alfabet fenici. Li van donar mitja volta a l'àlif per convertir-lo en alfa. I també van ser viatgers i comerciants. I van fundar colònies com ara Marsella, Empúries o Siracusa. Van ensenyar el seu art i van tenir una gran influència sobre els seus veïns. Invents grecs, com ara la filosofia, el teatre i la democràcia, paraules com la geometria o la política, han arribat arreu. I encara segueixen per aquí. Els pobles de la Mediterrània estem connectats per la cultura. El lloc on es va conservar millor la ciència i la literatura grega va ser Alexandria, amb una immensa biblioteca, creada fa 2.000 anys. Un cop que la civilització grega es va començar apagant, el poble que es va fer fort a la Mediterrània van ser els romans. A Roma, les lletres fenícies van tornar a transformar-se, del delta grec es va fer la de llatina, van ocupar el Mediterrani de bat a bat i van portar la seva llengua i la seva cultura fins a l'últim racó del Mare Nostrum. Un record de la seva conquesta del Mediterrani és el fet que encara avui en dia a Itàlia, França, Espanya i Romania parlem llengües que provenen del llatí. Els pobles del Mediterrani estem connectats per les paraules. L'ocupació romana de Palestina va provocar l'exili del poble jueu, un poble monoteista que negava la condició de Déu que els romans atribuïen al seu emperador. Va ser l'època que les ensenyances d'un jove jueu, Jesús de Betlem, van escampar-se tot arreu, agafant fort els llocs en presència de la diàspora jueva. A les ciutats de Tessalònica, Barcelona, Alger o Roma, la religió cristiana va començar a convertir-se en una religió molt popular. I en l'època que uns pobles del nord conquistaven Roma i tot l'oest mediterrani, la religió cristiana, nascuda a Àsia, es va convertir en la religió oficial de Constantinoble, capital d'un nou imperi, que s'extenia des de Palestina fins a Algèria.
Els pobles de la Mediterrània estem connectats per les religions. Uns segles més tard, neix una nova religió, l'Islam, fundada per Muhammad, per un jove àrab comerciant de la ciutat de Mecca, a la península aràbica. La religió de l'Alcorà es converteix en la nova religió majoritària de tot Àsia Menor, el nord d'Àfrica i la península ibèrica. Gràcies a l'expansió de la cultura islàmica, el coneixement acumulat a la Biblioteca d'Alexandria es va difondre per tot el Mediterrani, enriquit per costums, músiques i poesies en llengua àrab. En aquesta època, tothom va deixar d'utilitzar la manera d'escriure els números, com feien els grecs o els romans, substituint-la amb la manera àrab. Durant els segles d'or d'aquesta civilització, els àrabs van ensenyar medicina, astronomia, matemàtiques, van aportar normes d'higiene, noves maneres de regar i de construir. Tenim un gran legat d'aquest passat a la península ibèrica, els regnes de l'Àndalus. Un legat de topònims, arquitectura, paraules i música. Les tres religions monoteístes, el judaïsme, el cristianisme i l'islam, van conviure durant 8 segles, fins que els reis catòlics van conquerir la península. Llavors van obligar a tothom a convertir-se al cristianisme o a ser expulsats. Centenars de milers de musulmans i jueus van ser reprimits i expulsats, i molts van trobar refugi al nord d'Àfrica, l'est del Mediterrani o la península dels Apenins. Els últims 150 anys van ser marcats pel domini del colonialisme europeu. Des de la caiguda de l'Imperi Otomà, tot el nord d'Àfrica i l'Orient Mitjà es van convertir en països governats per potències estrangeres. Les ferides d'aquesta època encara són vives. L'alliberament dels països ha sigut un procés difícil i el domini del nord sobre el sud encara no s'ha superat. Durant tota la història de la Mediterrània, els pobles s'han mogut, s'han barrejat. Fenicis, grecs, romans, àrabs, genovesos, venecians, catalans han anat a viure a diferents països portant els seus costums, les seves músiques, històries, religions, idees, les seves maneres de cuinar i de fer festa. Els pobles de la Mediterrània estem connectats perquè compartim el clima mediterrani, el que fa que les mateixes plantes puguin créixer als voltants del nostre mar. A tot arreu trobarem olives, blat i raïm. Estem connectats amb la mateixa cuina, la cuina mediterrània, que és una suma de tot el que vam copiar un de l'altre durant tots aquests segles, des de la paella i la pizza, la pasta, el falafel, el döner o el hummus. Compartim molt més que un mar. Compartim històries, contes, costums, compartim una manera de ser. Tenim noms nascuts a Palestina, Israel, a Grècia o a Roma. Durant tota la nostra història, el Mediterrani va ser la cruïlla de civilitzacions, el camí per comunicar-se, una via d'intercanvi i d'aprenentatge. Però ara això s'està canviant. El Mediterrani està esdevenint frontera. Una frontera que separa els pobles. Una frontera cruel que no deixa passar el que sempre passava. Des de l'any 2000, més de 35.000 persones van morir al Mediterrani, intentant arribar a les costes europees. Fugint de guerres, de pobresa, de la falta de llibertat, la gent aquesta troba les fronteres tancades. Gent que arriba a les costes europees portant les seves músiques, les seves històries, les seves idees, els seus somnis i esperances, i estan morint cada dia a les portes d'Europa. Els nostres governs del nord estan convertint el mar en un mur. Els rius dels nostres països de la riba nord contaminen el mar. Les nostres empreses s'estan enriquint amb les vendes de maquinària i armament i la mà d'obra barata del sud. Els pobles del Mediterrani estem connectats per l'economia i les migracions, i alhora estem vetant l'entrada a les persones dels països del sud i de l'est. Estem negant la història que ens uneix. Estem convertint el mar en una gran fossa comuna.